L'esclerosi múltiple és una malaltia que afecta el sistema nerviós central. Però què és el sistema nerviós central? Aquest està compost per l'encèfal, amb el cervell, el cerebel i el bulb raquidi, i la medul·la espinal. Bilions de neurones interconnectades regulen les principals funcions de l'ésser humà, com el moviment, la parla, el control d'esfínters o els sentits. Per a facilitar la transmissió d'estímuls nerviosos entre les neurones, les envolta i protegeix una substància anomenada mielina. En l'esclerosi múltiple, el sistema immunitari, que és l'encarregat de protegir-nos enfront de les agressions externes de virus, bacteris i altres patògens, comença a fer malbé la mielina. Aquest fet comporta una inflamació de la zona que pot arribar a comprometre la transmissió d'estímuls nerviosos entre les neurones. De la inflamació sobtada, se n'anomena clínicament brot. És per això que, en fases avançades de l'esclerosi múltiple, la persona pot veure deteriorades algunes de les funcions que controla el sistema nerviós central. El brot va seguit d'una fase de remissió, on la inflamació perd intensitat i, finalment, es recuperen les neurones i la funció que aquestes coordinen. Però no sempre tothom es recupera completament de les lesions que causa el brot. A vegades queden seqüeles. Per afavorir una bona evolució de la malaltia, és recomanable evitar el tabac, seguir una dieta mediterrània i mantenir un pes adequat. Si vols saber més sobre l'esclerosi múltiple, consulta infermeravirtual.com.